Per educar entenem formar amb valors i coneixements que necessita cada persona per viure en el món actual. A més dels aspectes acadèmics, a EduCem reforcem la vessant més personal de cada alumne a través del Departament d'Orientació i Tutoria, format per un psicopedagog per a cada etapa. L'etapa obligatòria consta d'educació infantil, educació primària i educació secundària. Educació infantil, donem una formació integral que es caracteritza per un seguiment molt personal del procés evolutiu de cadascun dels nostres alumnes. El nostre objectiu és facilitar un entorn segur, familiar i afectiu, on els alumnes siguin els protagonistes del seu procés d'aprenentatge i creixement personal. Utilitzem diferents metodologies, com el treball dels hàbits i rutines i els materials manipulatius, que són fonamentals per fomentar l'autonomia, la socialització i la iniciativa en l'aprenentatge. Amb els diferents racons i ambients, els infants desenvolupen la seva imaginació i la capacitat creativa a través del joc. Des d'I3 potenciem la lectoescriptura, les matemàtiques manipulatives i el coneixement de la llengua anglesa d'una forma vivencial i lúdica. A més, treballem la competència digital en el taller de robòtica, amb els bivots i amb la pissarra digital. A través de la música i la psicomotricitat fomentem la creativitat i l'expressió del propi cos. L'objectiu principal de l'etapa d'educació primària és formar nens i nenes que sàpiguen transferir tot allò que aprenen a l'escola a la seva vida quotidiana. El fet de ser una escola familiar ens permet fer moltes activitats entre etapes, la qual cosa fomenta un clima de seguretat i la participació activa de tots els infants. Utilitzem diversitat de metodologies, com la utilització de l'anglès com a llengua vehicular a l'educació física o el taller d'informàtica i robòtica, per mantenir sempre viva la flama de la curiositat, l'interès i la motivació. Per aconseguir una bona convivència i desenvolupar la competència emocional, realitzem els projectes Tutoria entre iguals i el Bosc de l'Em. També col·laborem amb la Fundació Futbol Club Barcelona i formem part del programa Som Escola contra el Bullying per prevenir l'assetjament escolar. A l'ESO volem contribuir a potenciar el desenvolupament personal de tots els nois i les noies i educar-los per la igualtat de drets i oportunitats entre dones i homes. Considerem molt important l'atenció a la diversitat i realitzem desdoblaments a diferents matèries, grups de reforç, plans de treball dins de l'aula i programes d'atenció a la diversitat. Realitzem entrevistes personalitzades a començament de curs i tutories individuals, grupals i amb pares. Un dels nostres trets d'identitat és el foment d'un bon clima relacional entre tot l'alumnat de l'escola. Per això tenim el projecte Creixem Junts, que permet crear espais on es duen a terme activitats entre els alumnes d'infantil i ESO. El treball per projectes motiva l'alumnat a tenir una actitud oberta i curiosa davant l'aprenentatge i experimentació científica.
a mantenir una alimentació saludable i els permet l'estada en països de parla anglesa durant una setmana, amb allotjament en famílies. Durant els cursos de tercer i quart d'ESO es du a terme l'orientació acadèmica, que permet a l'alumnat ser més conscients de les seves capacitats i preferències a l'hora d'encarar els estudis postobligatoris, tot amb la ferma intenció que els nostres alumnes esdevinguin persones responsables i capaces de decidir el seu futur gràcies a totes les estratègies que des del centre els haguem proporcionat.